Avanza. Buen día, gracias señora presidenta, buen día señorías. Comparec davant d'estes corts, davant d'esta comissió, a petició pròpia i per donar compte d'un lamentable fet ocorregut a la residència de persones majors dependents en Carlet. Com saben vostès, el passat diumenge 4 de setembre en un diari es publicava una informació acompanyada d'una fotografia que vulnerava, al nostre parer, els drets fonamentals d'una persona major i dependent i una imatge que atentava contra la seva dignitat. Vull ficar-los en antecedents. En primer lloc, vull deixar clar que des del govern valencià, ja ho vam fer personalment, volem demanar disculpes a l'usuari, a Vicente i a la seva família, no tant per la publicació de la fotografia, que no depèn d'aquest govern, però sí del fet que aquesta fotografia se fera i s'estenguera fins al punt d'arribar als mitjans de comunicació, perquè entenem que aquesta fotografia és una intromissió en la intimitat de la persona, en el seu propi domicili. Recordem que la residència d'un usuari és el seu domicili, i sense el seu consentiment o dels seus familiars, que, com saben vostès, també han presentat una denúncia per aquests fets. Insistisc, no és la publicació, jo entenc que un periodista que té aquesta fotografia la publica en un sistema democràtic, però sí que és qüestionable que aquells que tenien que socórrer-lo se dedicaren a fer-li fotos en comptes d'alçar-lo de terra en una situació de vulnerabilitat com mostra la fotografia. A més, aquesta fotografia treta de context, òbviament, ha donat una imatge roïn del Servei Públic d'Atenció Residencial, que tant este Consell com els sindicats dels professionals han rebutjat manifestament. Però la fotografia també mostra un fet, i és l'efecte d'anys de perversió del sistema per alimentar l'opinió que allò públic és deficient i apostar, mentrestant, per lo privat. Dit això, l'actuació de la Conselleria ha estat ràpida i transparent. Immediatament es coneix, a través de la publicació al diari el 4 de setembre, l'equip directiu de la Conselleria va prendre mesures per aclarir l'incident, obrint una investigació interna. Des del primer moment, esta vicepresidenta va mantindre informat al Consell i es va comunicar personalment amb els portaveus dels grups parlamentaris de la Comissió de Política Social i Ocupació. Només es va conèixer la notícia, personalment vaig demanar la compareixença a la major brevetat a les Corts, que s'ha substanciat en un temps de 15 dies, el qual vull agrair a la presidència d'esta comissió. Aclarit aquest punt, també vull recordar-los i posar a les seves senyories antecedents al voltant de la problemàtica de fons, que és antiga i de caràcter estructural. Les instal·lacions de Carlet són inapropiades per a la prestació del servici d'atenció residencial en les millors condicions. És massa gran i té un disseny arquitectònic poc funcional, que dificulta el control i l'atenció a les persones residents. La gestió del personal, en especial de les substitucions de curta durada, es troba amb dificultats burocràtiques heretades. Aquests problemes s'han vist agreujats per la desatenció i les retallades practicades pel govern antic del Partit Popular i per les restriccions legals i pressupostàries imposades per l'actual govern central també del Partit Popular. Les converses de Marcos Benavent amb Alfonso Rus a les gravacions que estan jutjades en el cas Taula sobre la mordida del 3%, que implicava un tractament especial per a les empreses amigues i significava, en definitiva, que els diners que havien de tindre una destinació pública acaben en les butxaques d'algunes persones sense escrúpols, és només una mostra de com s'ha gestionat la cosa pública en els últims anys i, en concret, també l'àmbit de les residències. Vull fer-los a les seves senyories una introducció de la situació històrica del centre per situar-la en la realitat que ens ocupa. Es tracta de la major residència pública de la Comunitat Valenciana. La titularitat és de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. El centre s'inaugura per part de l'Administració General de l'Estat el 13 de juny de 1983
Posteriorment és transferit per l'Imserso a la Generalitat Valenciana en el 86, gestionant-se de manera directa des de la xarxa pública assistencial de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Construïda en 1983 i planificada durant el franquisme, en els dissenys de l'època, grans centres aïllats de les poblacions sense possibilitats d'inserció a la comunitat. La concepció era de gran complex residencial per als majors que deixen la comunitat. Malauradament, mentre la resta de comunitats autònomes han procedit a tancar i reformar aquests centres, heretats de l'Imserso, a la comunitat valenciana ha estat a ple rendiment i sense reformar. Este no és un model habitacional per als nostres majors des del punt de vista d'este govern, del govern del Botànic. Nosaltres els volem dins de la comunitat, participant, prop de les seues famílies, un model de ciutadania. La residència de persones majors i dependents de Carlet té una capacitat de 520 places residencials de titularitat pública, si bé en l'actualitat la seva ocupació màxima està fixada en un total de 420 places, amb la distribució següent: 140 places per a residents autònoms i 280 per a residents en situació de dependència. En 2008 es va fixar una reducció de 100 places en la zona de persones autònomes perquè eren places que havien estat sense cobrir des de 1993, any que es guarda memòria d'esta situació. No es cobreixen per falta de demanda. Compresa en l'àrea d'assistits, es troba una específica unitat d'alta dependència coneguda internament com unitat geropsiquiàtrica, que alberga fins a un màxim de 40 persones majors, el deteriorament mental de les quals impossibilita el normal discórrer de la vida diària. Junt amb l'anterior, especial importància revestix la unitat d'aguts en observació, on amb 20 llits disponibles s'atén tota urgència mèdica de qualsevol resident, doncs d'on poden, si és el cas, ser derivats a centres hospitalaris. Esta unitat acull, a més de manera transitòria, qualsevol nou ingrés que, havent sigut qualificat com a assistit, espera la seva assignació a habitació definitiva. La residència també disposa d'un centre de dia en un espai annex i actualment, i després de les instruccions efectuades per la directora general de Serveis Socials i Persones en Situació de Dependència, des del 2 de maig passat estan paralitzats els ingressos en la residència de Carlet, a excepció dels casos d'extrema urgència, els quals suposen que la persona està en una situació límit, corrent risc la seva integritat personal. Per aquesta raó, en eixa data, 2 de maig de 2016, insistisc, es van resoldre els expedients que ja estaven compromesos, quedant els ingressos des d'entonces de la manera següent. Del 2 al 17 de maig van ingressar 5 persones dependents, el 2 de setembre va ingressar una senyora dependent que estava en una situació de gran vulnerabilitat i del 5 de maig a l'1 de setembre 15 persones autònomes, totes elles tutelades o vivint en el carrer. Per tot l'anterior, en aquests moments hi ha 21 places lliures de persones majors en situació de dependència i 27 autònoms. En total, 48 places. És a dir, des del finals d'abril, des del mes de maig fins ara, n'hi ha 48 places menys ocupades en la residència de Carlet. En l'actualitat el centre compta amb 199 treballadors i treballadores de plantilla pròpia, 36 de la concessionària del servici de cuina, menjador i cafeteria, 12 persones del servici de la contracta de vigilància, 5 tècnics d'animació social amb jornades laborals reduïdes i 12 hores de jardineria a la setmana. En quant a l'estructura i les actuacions econòmiques, és important que vostès coneguen l'estructura de la residència de persones majors dependents de Carlet, que es fonamenta, bueno, el senyor García va estar visitant-la, ja la coneix, però per als que no la coneguen, es fonamenta en un edifici vertical amb una zona central de la qual ixen 4 unitats. Té una forma de pinta amb 4 pues, diguem. 2 d'elles tenen 7 plantes i la quarta té 8 plantes, inclosa la planta baixa. A més, hi ha un edifici de 2 plantes on s'ubiquen els servicis generals. La planta baixa està integrada per els servicis de direcció, administració, recepció, sala de reunions, moll de descàrrega i despatxos de personal, com treballadors i treballadores socials, psicòlegs i junta de govern. En ella també s'ubiquen les unitats assistencials 1A, centre de dia, 1B, de persones autònomes, 1C i D, amb 2 com a geropsiquiàtrics, i les plantes de la 1 a la 7 tenen totes la mateixa estructura. 2 unitats de persones autònomes i 2 unitats d'assistits. Totes les unitats assistencials tenen 20 llits cada una.
En la planta 2, adicionalment, s'ubica la cuina, el menjador de persones autònomes, l'àrea sanitària, composta per dos despatxos mèdics, una consulta de persones autònomes, una zona de rehabilitació, una unitat de radiologia, una unitat de control d'infermeria per tot el centre, despatx del supervisor d'infermeria, unitat d'aguts, observació amb 20 llits dotada d'oxigen i dutxa geriàtrica. En la planta 8 es troba el servici de farmàcia sociosanitari que atén els centres de Carlet i tots els centres de l'IVAS de la província de València. També s'ubiquen en aquesta planta els despatxos de sindicats. Durant els últims anys ha hagut de realitzar-se inversions a causa de l'antiguitat i contínues reparacions per a esmenar deficiències detectades, el que deixa en evidència no solament el model de gestió, sinó també l'estructura atencional. Altre factor important a tindre en compte a l'hora de centrar la residència és la seva plantilla. D'acord amb la relació de llocs de treball de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, publicada en el DOC de 25 de maig de 2016, la plantilla de la residència de Carlet, com els deia, té 199 llocs. Un director tècnic, un administrador, un cap d'unitat administrativa, tres auxiliars administratius, un auxiliar de servicis, tres metges, dos tècnics en farmàcia hospitalària, un supervisor d'infermeria, 21 infermers i infermeres, tres fisioterapeutes, un psicòleg, un treballador social, 90 auxiliars d'infermeria, 41 ajudants de residència, un supervisor de manteniment, un supervisor de servicis, un supervisor de recepció, tres ajudants de manteniment, tres especialistes de manteniment, un encarregat de magatzem, dos ajudants de magatzem, quatre subgovernantes i 12 subalterns. D'aquests 199 llocs estan ocupats efectivament 196. Hi ha tres casos d'alliberament sindical que estan pendents de ser substituïts. En quant a les queixes i denúncies, informe de la inspecció pel que fa al procediment seguit pel Servici d'Acreditació i Inspecció de Centres i Servicis, després de la presentació d'alguna queixa sobre la residència de Carlet, s'inicia amb la sol·licitud al departament corresponent, direcció, departament mèdic o infermeria. S'inicia un informe que permeta aclarir els fets. En el període 2011-2015 s'han rebut 6 escrits de queixes d'usuaris i o familiars. 6 des del període 2011-2015. L'última actuació presencial en el centre es va realitzar quan membres de la inspecció, junt amb tècnics de la subsecretaria, la direcció general competent en aquell moment i la direcció territorial de València, van participar en el grup de millora contínua creat el 6 d'octubre de 2010. A pesar de la dimensió i capacitat de la residència de Carlet, equivalent a 3 o 4 residències convencionals, de 329 queixes rebudes entre 2011 i 2015, només 6 corresponen a este centre, la qual cosa suposa un 2% del total de les queixes rebudes. En aquest període, en el Servici d'Acreditació i Inspecció de Centres i Servicis s'han entès un total de 329 queixes i o denúncies a residències de persones majors dependents, de les quals 54 corresponen a residències de titularitat de la Generalitat i d'aquestes 54, 16 corresponen a centres de gestió directa. Les altres, 329, de les 329, corresponen a centres de titularitat privada. És a dir, un 20% de les queixes són a centres de titularitat pública i un 80% de queixes són a centres de titularitat privada. Crec que està bé marcar també este marc. Durant l'actual gestió i des del govern del Botànic han estat 2 les queixes rebudes a la residència i les 2 van estar tractades per la direcció del centre. Una datada el 3 de setembre de 2015, en què se sol·licita una major i millor atenció en general, així com més preocupació pels usuaris i usuàries, i l'altra del 16 de desembre, que relata fets de juliol a octubre amb reiterades caigudes per part de la persona usuària del centre, així com reclamacions pel que fa al comportament del personal a horaris de menjars. Tant una com altra queixa van ser ateses en primera instància per la direcció de la residència i en aquesta mateixa direcció van donar resposta. Independentment i atès que es tracta d'un centre de gestió directa al que la inspecció no actua directament, es participa a la Direcció Territorial de València per assegurar que es presta correctament el servei. Així, en data 8 de setembre de 2016, es rep petició de la Direcció General de Dependència i Majors per a que procedisca a realitzar una inspecció al centre a fi d'aclarar els fets ocorreguts en el mateix i que han anat apareguent en els distints mitjans de comunicació. En data 9 de setembre es rep petició d'informe sobre una queixa de la filla d'una resident contra un auxiliar de clínica del mateix centre sobre uns fets ocorreguts el dia 7 d'agost.
El mateix dia 9 de setembre s'inicia inspecció per a comprovació d'aquestes queixes. Es parla ara del grup de millora contínua posat en marxa en 2010. Atenent a les diferents problemàtiques que esta residència venia arrossegant des de la seva creació el 6 d'octubre de 2010, es constitueix un grup de millora continuat com a foro de reflexió interdisciplinari sobre el model de servicis socials específicament en l'àmbit de les residències de persones majors. El grup estava conformat per 14 persones, 12 funcionaris, un alt càrrec i un eventual. El grup de millora havia d'incidir en la resta de residències de gestió directa i concretament en les de Borriana i Torrevieja, cosa que mai es va fer. El treball pel que implicava la residència de Carlet va concloure amb una anàlisi centrat en esta residència, en Carlet, tot i delimitant-se tres àmbits d'actuació. Respecte de les instal·lacions, les conclusions d'este grup de millora diuen: l'antiguitat, el gran tamany i la peculiar distribució arquitectònica de la residència suposaven una major complexitat per a la seva gestió front a la resta de centres de la seva tipologia. Així es requereix abordar una sèrie d'obres i tasques per al seu manteniment. No obstant, aquestes dimensions i la seva gran capacitat també suposen una oportunitat que pot i deu optimitzar-se. Aquestes actuacions mai varen desenvolupar-se per part del govern antic del Partit Popular. Repetís, aquestes actuacions mai varen desenvolupar-se per part del govern antic del Partit Popular. Respecte de les millores de les persones usuàries, l'informe conclou: malgrat existir una plantilla suficient i de gran capacitació professional, existeix un clima enrarit i una gran desmotivació i apatia. Sobre aquesta situació cal incidir mitjançant la implantació de tècniques de direcció més participatives i generant dinàmiques d'equip de treball en equip. El govern antic tampoc va fer cap actuació en aquest sentit. Repetisc, el govern antic del Partit Popular tampoc va fer cap actuació en aquest sentit. Respecte del personal resident, va concloure l'informe: no hi ha una percepció excessivament negativa, sense perjudici que s'hagin d'assenyalar determinades àrees que són susceptibles de ser millorades. Efectivament, això sí que concorda amb el número de queixes presentades, 6 queixes en aquest període, que demostren que la percepció dels usuaris no és excessivament negativa i, des de luego, no ho és tant com usuaris d'altres residències d'altres titularitats. En qualsevol cas, tampoc es va actuar per a millorar aquest extrem. Per tant, el govern antic del Partit Popular era sabedor dels problemes que la residència tenia i, més enllà de localitzar-los, no va fer res per a solucionar-los. Això també demostra les inversions del Consell en places residencials durant els últims anys del govern del Partit Popular. La preferència dels governs del Partit Popular del sector privat es manifesta clarament en el sector de l'atenció residencial a les persones majors. Comparant el número de places a disposició de la Conselleria i, per tant, finançades amb càrrec dels pressupostos de la Generalitat, 2004 i 2015, en 2004 i 2015 es demostra: la reducció de les places en residències públiques de la Generalitat de gestió directa o integral de 4.063 places a 3.886 places. Cal destacar que l'última residència pública de gestió directa per part de la Generalitat es va posar en marxa l'any 1994. És a dir, que durant 20 anys de govern del Partit Popular no es va obrir ni una sola residència pública. La multiplicació per 5 de les places finançades per la Generalitat en residències privades, de 1.176 a 5.723, amb especial favoritisme per les residències del model d'accessibilitat declarat la seva aplicació il·legal pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, que van multiplicar les places finançades per 7, de 626 a 4.360, són una mostra de quines eren les prioritats durant aquests 20 anys. Cal tindre en compte que dels 39 centres de titularitat pública, 29 tenen externalitzada la seva gestió integral i només 10 són gestionades de manera directa per la Conselleria, 3 a la província de València, 5 a Alacant i 2 a Castelló. En tots els casos es tracta d'instal·lacions antigues, en funcionament des dels anys 80 i, per tant, molt necessitades d'inversió per al seu manteniment i renovació. Precisament una dada significativa és l'evolució del capítol 6, inversions reals, en el programa pressupostari destinat a centres de tercera edat dels pressupostos de la Generalitat. La reducció dràstica de la inversió a partir de 2011 dona bona mostra de l'abandonament que han patit els centres de titularitat pública de la Generalitat en els últims anys.
La voluntat de la Conselleria, malgrat les dificultats financeres i les restriccions pressupostàries imposades pel ministre Montoro, és recuperar i dignificar el servei públic a través de la posada en marxa de noves residències públiques, Sant Mateu, i de la millora de les ja existents, remodelació de Carlet, i per descomptat acabar amb el model d'accessibilitat Blasco-Cotino, que ha privilegiat a una trama d'empreses en detriment de la resta del sector. Les accions dutes a terme per al govern del Botànic des que apleguem a la vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives en relació amb la residència de Carlet. Per tractar-se de la major residència de titularitat pública ha sigut objecte d'una atenció especial per part de la Conselleria, ja que, a més del simbolisme, arrossega des de fa temps tensions i vicis adquirits per la manca de personal, les dificultats de substitucions de períodes vacacionals, les limitacions de reposició com a conseqüència de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, el manteniment de les infraestructures del centre, etc. A més, la residència representa un model d'atenció a les persones majors que està molt allunyat del model de proximitat, horitzontalitat i promoció de l'autonomia personal que es pretén dur a terme en el nou model social valencià que estem impulsant. Una de les primeres mesures que denoten l'especial consideració amb aquesta residència és la classificació com a cap de servei de la direcció del centre, introduïda en el Reglament Orgànic i Funcional de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives el 18 de setembre de 2015, que en la disposició addicional tercera considera que, degut a la dificultat tècnica, responsabilitat, dedicació i complexitat del centre, la gerència de la residència de Carlet ha de tindre rang de cap de servei. Es tracta de l'única residència pública el gerent de la qual té este rang administratiu, rang que, per cert, esta conselleria ha atorgat per primera vegada. El dia 15 de desembre de 2015, jo mateixa, acompanyada de la secretària autonòmica de Serveis Socials i Autonomia Personal, Sandra Casas, i del director general de l'Institut Valencià d'Acció Social, Àngel Bonafé, visitem la residència acompanyats pel director Carlos Manzanero i altres representants de l'equip directiu de la residència. Posteriorment, ens entrevistem amb responsables del centre que ens fan arribar diversos suggeriments sobre possibilitats de millora en la gestió quotidiana, en les infraestructures i en les persones residents. A banda d'esta visita, al més alt nivell, han tingut lloc les següents visites o reunions de treball. El dia 5 d'abril visita la residència la directora general de Serveis Socials i Persones en Situació de Dependència, Mercè Martínez, per conèixer les instal·lacions i avançar amb la direcció del centre en propostes de millora tant en infraestructures com en model. El 26 d'abril torna a visitar el centre la mateixa directora general, acompanyada esta vegada del cap de servei d'inspecció, Ximo Vera, per recollir informació al voltant del suïcidi d'una resident, Marina, que havia tingut lloc el dia anterior, i estudiar protocols d'actuació que actualitzaren els existents prèviament. D'este incident van ser informats els portaveus parlamentaris per mi mateixa el mateix dia que va ocórrer. El 2 de maig, és a dir, 5 dies després d'este suïcidi, es rep en la seu de la Conselleria per part de la directora general de Servicis Socials i Persones en Situació de Dependència, l'alcaldessa de Carlet, que és, a més, la presidenta de la Comissió de Política Social i Ocupació de les Corts, amb la qual es compartix la necessitat d'abordar una reformulació del model residencial de Carlet. El 18 de juny es manté una reunió entre la direcció general i la direcció del centre per organitzar l'acollida de diversos residents de la residència a la barraca d'Aigües Vives que són traslladats a Carlet per la proximitat de l'incendi que està tenint lloc a Carcaixent. La resposta del personal de Carlet i de l'equip de direcció és encomiable i motiva una carta de felicitació d'esta vicepresidenta. El 30 de juny, la secretària autonòmica de Serveis Socials i Autonomia Personal, Sandra Casas, es reuneix amb representants del Col·legi d'Infermeria de València, entre ells amb el president, Juan José Tirado, per estudiar alternatives al model residencial de Carlet, i li fan entrega d'una proposta alternativa que en este moment està en estudi en la Conselleria. Paral·lelament, la nova directora territorial de València, Isabel Serra, des que pren possessió del càrrec a l'octubre de 2015, manté reunions de coordinació quinzenals amb els caps de servei al seu càrrec, entre els quals, per primera vegada i com a conseqüència de la modificació del ROF, a què hem fet referència abans, assistís regularment el director de la residència de Carlet, cosa que abans no passava. La mateixa directora territorial visita la residència en els mesos de març i juny. Els caps de secció de diversitat funcional i de persones majors de la Direcció Territorial de València també visiten la residència en juny per realitzar un informe sobre el mòdul de malalts mentals. Per altra banda, el secretari territorial manté diverses reunions
amb representants del comitè d'empresa per intentar negociar els períodes vacacionals i les possibles substitucions. Treball ardu, degut en primer lloc a l'escàs personal amb què compta la direcció territorial per dur a terme totes les gestions administratives de nòmines i de substitucions, en total 10 persones, dos menys que l'any 2015. En segon lloc, la fragmentació de la petició dels períodes vacacionals per part dels treballadors i treballadores de la residència dificulta molt la seva substitució en uns terminis de temps raonables. Paral·lelament, com els he contat anteriorment, el 2 de maig se deixa d'enviar persones a la residència de Carlet, a no ser que siguin els casos d'extrema urgència, que arran de l'incident del 4 de setembre tampoc se deriven ja, en aquest moment n'hi ha derivació zero a la residència de Carlet, i en juliol es canvia el sistema d'equidrada d'emergència i se modernitza en aquest mes de juliol per un import de 110.000 euros. Anem a l'incident al voltant de la notícia apareguda en premsa el 4 de setembre de 2017. El diumenge, dia 4 de setembre, apareix una notícia al diari amb una fotografia on s'observa clarament la imatge d'una persona, resident de Carlet, després d'haver patit una caiguda. El resident apareix, a més, sense pixelar el seu rostre. El titular de la nota de premsa és ancians desatesos per falta de personal en geriatris públics. A partir del dilluns 5 es procedeix a la recuperació d'informació i es convoca una reunió d'urgència dels càrrecs de la conselleria. Se sol·licita immediatament un informe al director de la residència per tal d'aclarir com han ocorregut els fets i per tal d'esbrinar com pot haver arribat una foto d'estes que atenta contra la dignitat i la intimitat d'un resident a l'opinió pública. El director en el seu informe relata com es va produir l'obtenció i posterior recorregut de la imatge. Segons l'informe, sense ànim d'exhaustivitat, es deduïix que l'esmentada foto va ser realitzada per un auxiliar de clínica el 25 d'agost. En el moment d'entrar a l'habitació estava acompanyada per un altre auxiliar. La foto, segons relata l'informe, es va entregar a la directora tècnica de la residència el dia 26 d'agost a petició d'ella mateixa. La directora tècnica va enviar el dilluns 29 d'agost un correu electrònic al supervisor d'infermeria i al metge encarregat de la tercera planta. Pel seu compte, el supervisor d'infermeria reenvia de nou la fotografia el dia 30 d'agost des del correu corporatiu al grup de personal d'infermeria de la residència, grup format per 21 persones. La fotografia continguda en aquests correus és la mateixa que apareix publicada uns dies després en un diari i posteriorment en altres diaris. Al mateix temps es recopilen des de la direcció territorial els informes que s'havien elaborat en relació a la cobertura del personal de Carlet pel que fa a les substitucions vacacionals. La conclusió fonamental de l'informe és que, degut a la fragmentació amb què se sol·liciten els períodes vacacionals, vull indicar a les seues senyories que la mitjana és la més baixa de totes les residències públiques, la no renovació de la borsa de treball, la diferència salarial per al mateix lloc de treball entre sanitat i servicis socials i les dificultats pràctiques derivades de l'escassesa de personal per poder tramitar correctament les substitucions, ha disminuït en el 2016 el número de substitucions respecte a anys anteriors. No obstant això, s'han cobert el 91,26% dels períodes vacacionals sol·licitats, 115 de 126. Segons l'informe de la Direcció Territorial, per evitar situacions com la d'enguany, cal una combinació de dos factors: augmentar el número de personal en els serveis territorials i no fraccionar els períodes vacacionals del personal de Carlet, almenys no fraccionar-lo en aquests curts períodes en què s'està fraccionant. Per part del CAP de secció de persones majors de la Direcció Territorial s'elabora un informe d'ocupació de la residència a data 5 de setembre, així com de l'evolució de l'ocupació en els últims dos mesos, per tal de comprovar la disminució de ràtio de la residència, després que es decidirà per part de la Direcció General la no incorporació de més usuaris des de finals d'abril d'este any. Com s'ha dit adés, la conseqüència d'aquella decisió va ser la disminució gradual de persones residents i, per tant, una millor ràtio personal residents. El director aporta un informe d'incidents de fets extraordinaris que han ocorregut a la residència en relació amb els usuaris a petició del gabinet de la conselleria. Durant els últims 5 anys, des de la presa de possessió de l'actual director, 6 persones han mort de manera accidental. 2 suïcidis en 2011, un en 2011 i un altre en 2016. El de 2016 el coneixen, perquè jo els ho vaig comunicar. El de 2011 no el coneixen, perquè no el coneixíem ningú.
perquè, a més, quan aquestes notícies no han esclatat als mitjans de comunicació i els suïcidis no solen aparèixer, a nosaltres mai ens informaren en aquestes corts sobre aquests incidents. Una resident mort després d'una altra la tirara per les escales de manera accidental en 2013. Vostès, aquest incident, no el coneixen. Jo tampoc el coneixia. Un resident va caure accidentalment per les escales en 2014. Vostès, aquest incident, no el coneixen. Jo tampoc el coneixia. Una persona cau en el seu lavabo, es colpeja i la infermera no avisa el metge després de valorar-lo i mor l'endemà en 2014. Vostès no coneixien aquest incident. Jo tampoc. Una resident apareix asfixiada amb una gasa. La policia judicial no va poder determinar si es va tractar d'un suïcidi o un homicidi compassiu en 2015. Este sí que el vam conèixer perquè va eixir als mitjans de comunicació. No hem pogut saber incidents d'abans de 2011, llevat aquells que hem rastrejat en la hemeroteca, l'incendi de 2005. I no hem pogut conèixer incidents d'abans de 2011 perquè sistemàticament s'han destruït la documentació que fa referència a aquests incidents en la direcció territorial corresponent, que òbviament en aquest moment s'han donat instruccions per a que aquests documents no se destruïsquen i siguen guardats per a tindre un historial sobre els incidents ocorreguts. Es decideix a la vista dels informes i de la documentació aportada la visita per part d'esta vicepresidència i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, acompanyada per la directora general de Serveis Socials i Persones en Situació de Dependència, la directora territorial de València, el secretari territorial amb el suport d'una funcionària de la unitat tècnica a la residència de Carlet per al 6 de setembre de 2016. Abans de començar les reunions previstes durant aquesta jornada, jo mateixa, el primer que vaig fer és visitar a Vicenta, la persona usuària que apareixia en la fotografia. Li vaig demanar perdó, vaig comprovar el seu estat de salut. El resident en aquell moment es trobava en la unitat d'aguts i m'acompanyaven la directora mèdica i el metge de la planta tercera. Durant la visita vaig sol·licitar accedir a l'habitació, al llit, d'on Vicente s'havia caigut, on s'havia capturat la imatge, la fotografia, per a comprovar directament el llit, les subjeccions, la barana, etc. A continuació se va celebrar una reunió amb el director de la residència, Carlos Manzanero, la directora mèdica, Núria García, el supervisor d'infermeria, José Luis Tapia, i el metge encarregat de la tercera planta, Olegario Tudela, on expliquen com es va produir els fets i què es pretenia amb la realització de la fotografia. Afirmen no saber qui ha pogut filtrar la fotografia a la premsa i, per altra banda, consideren raonable la possibilitat que la persona de la imatge puga estar en la postura en què apareix, malgrat les subjeccions que portava, malgrat la barana del llit, malgrat la sedació del resident i malgrat que només havia transcorregut una hora entre una visita o l'altra. Almenys això consta en l'informe. Consideren que és normal la distribució de la fotografia entre el personal d'infermeria, malgrat haver sigut obtinguda sense consentiment del resident o de la seva família, en el seu espai privat i amb una imatge incompatible amb la seva dignitat i intimitat. A continuació té lloc una reunió amb la presidenta de la secretaria i la secretària del comitè d'empresa i la presidenta i el secretari de la Junta de Personal i el responsable d'acció social d'UGT, Toni Femenia. S'exposen per part d'ambdues parts les opinions en relació amb els fets ocorreguts. Per part del comitè d'empresa es nega haver sigut ells els que han fet pública la foto i neguen tot contacte amb aquesta publicació. Per part de la Junta de Personal es mostren en contra d'aquest tipus de fets i mostren el seu desacord absolut amb l'utilització dels usuaris per a reivindicacions laborals. Durant la reunió es posen sobre la taula diverses reivindicacions laborals, de gestió del centre i també la necessitat de fer un replantejament compartit del futur de la residència. Ahir mateixa jo els trasllade la necessitat d'arribar a un acord en què els períodes vacacionals preferentment tinguin una durada d'un mes i subsidiàriament de 15 dies i en aquest cas n'hi hagi un altre espai de 15 dies entre un període vacacional i l'altre. En un principi la proposta és rebuda amb bon ànim, però també tinc que informar-los que en l'actualitat no s'ha avançat amb l'acord. A continuació, esta vicepresidenta manté una reunió privada amb la família de Vicente, novament per a demanar disculpes en nom de la Generalitat i atendre les seues demandes. Les decisions adoptades arran de l'incident, com a conseqüència de tots aquests fets, s'han adoptat les següents mesures de caràcter urgent.
solicitar la compareixença a petició pròpia d'esta vicepresidenta en esta comissió de política social i ocupació per donar compte de les accions dutes a terme per la conselleria en la residència de Carlet. La sol·licitud es va substanciar el mateix dilluns 5 de setembre. El mateix dilluns 5 de matí, esta vicepresidenta va informar per WhatsApp als portaveus dels 5 grups parlamentaris en la Comissió de Política Social i Ocupació de les Corts sobre l'incident i les principals mesures adoptades i es va comprometre a mantenir informats als portaveus de les accions que s'anaren adoptant. Es va acceptar la dimissió del director de la residència de Carlet i se'l va mantenir en funcions mentre no es produïsca la substitució per no deixar una situació d'absoluta ingovernabilitat en un centre tan complex. Es va iniciar els tràmits per al trasllat de l'usuari a una altra residència a petició de la família, que s'ha produït ja en aquest moment. Es va indicar instruccions a la direcció general competent perquè s'iniciara una àmplia investigació de tots els fets, que aclarisca tots els interrogants que en aquest moment estan sobre la taula. Interrogants com per què a un resident, en comptes de socórrer-lo i alçar-lo de terra, si li comencen a fer fotos? Com és possible que caiguera en aquesta postura estant la barana posada? I com és possible que finalment aquesta fotografia que vulnera la intimitat i la dignitat d'una persona acabara sent publicada denigrant d'aquesta manera als familiars d'aquest usuari que, òbviament, han viscut un calvari durant aquests dies. També, òbviament, la investigació està dirigida a delimitar les responsabilitats i que doni pas als expedients sancionadors que se'n puguen derivar si és el cas. S'han dictat instruccions a l'òrgan competent perquè s'incoe un expedient informatiu a totes les persones que van obtindre o distribuir o posseir la imatge de l'usuari i delimiti les seues responsabilitats i possibles infraccions de caràcter administratiu. I en el cas que es deduïren responsabilitats penals, es traslladaria aquesta investigació a la Fiscalia o al jutjat competent de la instrucció en el seu dia. Paralitzar de manera definitiva l'ingrés de cap persona en la residència de Carlet, encara que siga amb caràcter d'urgència. Instrucció de la Direcció General de data 8 de setembre de 2016. Com els he dit, en maig se paralitzaren els ingressos ordinaris, el 8 de setembre se paralitzen tots els ingressos. Negociar amb el comitè d'empresa una racionalització dels períodes vacacionals del personal del centre per a la resta de 2016 i 2017, en el sentit de sol·licitar trams vacacionals preferentment d'un mes o subsidiàriament de 15 dies, però en aquest cas amb un període d'almenys 15 dies entre quinzena i quinzena. Agilitzar els treballs de la conselleria en col·laboració amb agents externs per reformular el model residencial de Carlet d'acord amb els criteris que impulsen l'acció política d'aquest govern en matèria de servicis socials, atenció a persones majors, envelliment actiu i promoció d'autonomia personal. De fet, la persona del gabinet tècnic ens va acompanyar, és una persona que és arquitecta i que ens va acompanyar el dia 6 de setembre per a començar els treballs de possible remodelació fins i tot arquitectònica del centre. La voluntat d'esta conselleria ha estat atacar el problema des de l'arrel per a garantir una solució de futur. Com les seves senyories coneixen, des del govern del Botànic estem treballant en un canvi profund en l'atenció a les persones majors i en situació de dependència per a passar del model d'institucionalització del qual la residència de Carlet és paradigmàtica i la trama Cotino Blasco, la seva perversió més evident, a un model que fomenta l'autonomia personal. La darrera residència pública, construïda en territori valencià, com dic, data de 1994. Des d'aleshores, la gestió del govern antic no ha considerat fer-ne cap. En aquest sentit, s'ha de prioritzar el manteniment en l'entorn personal i familiar a través de servicis com cuidadors professionals o no professionals, centres de dia, etc. L'ingrés residencial ha de ser l'últim recurs i s'ha de fer en centres de dimensions més reduïdes, a escala humana i no industrial, on les persones majors i dependents es puguen trobar com a casa i no en una institució. Cal reformular els usos de les instal·lacions de la residència de Carlet i per això estem estudiant tècnicament les diferents possibilitats per a que desagradables casos com els que ens ocupa no ens tinguin que reproduir i per a que la vida dels nostres persones majors es desenvolupi en les millors condicions i que puguem considerar de la major qualitat. Este és el repte de futur, això és en el que estem treballant i òbviament també volem comptar amb la seva complicitat i amb la seva col·laboració en la reformulació d'aquest nou model. Fins així el que jo els tenia que informar.
sobre les actuacions en la residència de Carlet, enmarcades en, històricament, enmarcades en el que ha fet durant aquest últim any el govern del Botànic i, en concret, també, totes les decisions preses en ran de l'incident del 4 de setembre. I a partir d'ahir, pues, moltes gràcies per la seva atenció i estic a l'espera de les seves intervencions. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyora vicepresidenta. Consellera, passaríem a les intervencions dels grups. Té la paraula el grup Podem per 8 minuts. Un momentet. Bon dia, president.